En primer lloc, vull agrair als membres del jurat de l'ECA que em donessin l'oportunitat de fer aquest projecte. Per mi que estic començant, ha estat una oportunitat i una experiència que m'ha permès aprendre molt. I en segon lloc, m'agradaria molt també donar les gràcies a la Carme Simón i a l'Antoni Fallans, ja que sempre m'han ajudat i donat molt de suport al llarg de la realització de tot el treball. Estem aquí perquè demà és el Dia Internacional dels Arxius i per celebrar aquesta diada es fa aquesta xerrada sobre la Biblioteca Popular, que és el resultat del premi de la beca Ernest Lluch que em van donar l'any passat, i demà també es fan unes jornades de portes obertes a les 11 i a les 12 per poder visitar l'arxiu per dintre. El meu treball, que presentaré ara, és sobre la Biblioteca Popular d'Olot, que és una de les quatre primeres biblioteques públiques que hi va haver a Catalunya. Aquesta biblioteca va ser important, sobretot perquè va aparèixer en un context polític una mica complicat, quan va començar a aparèixer el catalanisme polític, i la Lliga Regionalista, que era el principal partit polític representant del catalanisme, la volia fer servir com un instrument per moralitzar i instruir les masses amb els seus valors. I per això, a part de tenir una importància a nivell cultural, va ser molt important a nivell polític i social. Vaig veure la convocatòria de la beca per internet, vaig presentar un projecte, això ja fa gairebé 2 anys, el projecte era un resum dels objectius i les conclusions a les que volia arribar. Llavors va passar per un concurs, que hi havia un jurat i hi havia 2 o 3 treballs més a part del meu, es van decidir pel meu, i per mi ha estat una gran oportunitat perquè jo que estic començant en aquest món, doncs agraeixo qualsevol ajuda econòmica perquè tal com està tot, i més en el camp de la història que no hi ha feina ni res. I per mi ha estat una gran experiència, he après molt fent el treball i està molt bé que l'Ajuntament tingui iniciatives com aquestes de donar beques a la gent jove perquè pugui investigar.